L'Ajuntament de Figueres destina 1.150.000 euros en la renovació de l'enllumenat públic. Es tracta d'anar posant al dia la ciutat, millorant unes instal·lacions que en molts punts estaven obsoletes. Un pla d'enllumenat públic que s'hauria d'haver fet des de fa molts anys, que no teníem inversió en un servei públic que és tan important com precisament l'enllumenat, que és el que ens fa sentir segurs per al carrer, és el que ens fa gaudir molt més de la ciutat i anar construint i teixint cada vegada més una ciutat molt més amable. La presentació d'aquest pla, iniciat el 2021, s'ha fet al passeig John Lennon, un dels espais on s'actua, com poden ser també el barri del Colobret, els carrers Juncària o Pep Ventura. S'està arribant a diferents barris de la ciutat seguint dos criteris principals. Serien dos criteris. El primer és la urgència de la instal·lació per manca de llum i junt amb aquest el criteri de la substitució d'elements que no veiem, com quadres de llum, conduccions de llum, cablejat. Hem vist, per exemple, per Nadal que hi havia alguns carrers que no hi havia tota la il·luminació de Nadal que hauríem volgut posar-hi. Doncs és perquè la instal·lació de llum públic no suportava aquells llums. Per tant, la prioritat és llum a les zones fosques i instal·lacions. La renovació de l'enllumenat públic representa més estalvi. Cada vegada que es fa qualsevol intervenció d'enllumenat porta inherent un estalvi de consum, perquè les eficiències de les lluminàries actuals no tenen res a veure, perquè estem instal·lant lluminàries LED i en cada una de les intervencions la reducció del consum i l'estalvi energètic hi és. El servei d'enllumenat públic va passar a mans de l'empresa pública Ficersa el passat mes de maig de 2021. Algunes de les zones de properes actuacions seran l'Oliva Gran, Sandrassos, Horta Capellera, Marc Adalam, Poble Nou o les vivendes del parc.